personalment indirectament, però òbviament des del moment en què no hi ha cap notificació, absolutament res, cap d'alguna manera medida cautelar que es pogués prendre, són absolutament lliures de fer la seva vida normalment i fins que algú digui el contrari. I quan algú digui el contrari, que tingui molt clar que ens tindrà a moltes persones i advocats lluitant pels seus drets i el de les persones que són deportades. D'alguna manera també volem donar aquest missatge. O sigui, aquesta situació no afecta només a les 11 més una persones afectades, sinó que hi ha més de 55 entitats que posarem tot el que sigui a la nostra disposició perquè no estaran soles en aquesta situació que pot comportar qüestions econòmiques molt altes més enllà del que t'ho suposa no viatjar. No? Que es poden multar, no? Sí, podria arribar a una sanció administrativa que podria ser entre els 90 i els 45.000 euros. O sigui, sobretot que d'alguna manera esperem que s'arxivi aquest procediment, que algun superior pugui veure que es va actuar amb total desproporció en tota l'estona i que d'alguna manera s'arxivi i fins i tot es demani disculpes des de la companyia i des de la seguretat a les persones que simplement van alertar davant l'estat de salut d'una persona que anava a ser deportada. Se'ls indemnitzi, suposo. Perquè si ha perdut un bitllet... Bueno, com a possibilitat jo crec que, o sigui, jo crec que és algo que òbviament s'ha d'estudiar i s'ha de valorar, però aquí el principal és que puguin. Jo crec que la reacció de la companyia és poder donar un altre bitllet, que la gent pugui fer el seu viatge i que tot quedi on ha de quedar. I que el conflicte que hi ha darrere es pugui d'alguna manera retomar el consens del 2015 contra les deportacions i contra el CIES i que d'alguna manera no passin aquest tipus de situacions. I aquí jo crec que són responsables totes, no? També hi ha un debat social molt fort sobre quin és el model migratori i jo crec que aquí tenim una responsabilitat totes. Dèieu que no va quedar clar si era un procediment obert o no i per quin resulta delicte. Si podeu explicar que en el moment que s'identifiquen les 11 persones serà en base a la policia que us diu, per quin motiu de identificació, perquè encara que sigui, que dieu que és aleatori, correcte, però amb quins arguments us identifiquen, de què us acusen? Pues... Si pots apropar els micros, no? Sí. Nosotros al salir simplemente nos seleccionan en la puerta de salida y lo hacen de una manera arbitraria. Es decir, no hay, no conocemos ni sabemos nosotros cuál es el criterio que ellos utilizaron ni se nos explicó allí claramente. Entonces, como se había cancelado un vuelo, pues se nos dice que se nos va a llevar en una lanzadera a recoger las maletas. Punto. Y no sabe, se nos identifica, pero no sabemos ni se nos notifica absolutamente nada en relación a lo que estaba pasando allí. No, no es una cantarita ni de identificación, la policía te identifica para... A una de las personas él se iba a decir que se aplicaría la ley de seguridad aérea, que es la ley creo que es 21/2003, si no pues es de seguridad aérea, que es aquesta sanció que yo he plantejat que podría ser entre 90 y 45.000 euros. Pero eso, a efectes, a nivel verbal, no te camena. Diguem de validesa, i s'enquadrarà un expedient o no, esperem que no, i ja es veurà que s'enfrenten, i òbviament allà s'haurà de veure, però també la seva incertesa de la companyia, si podran volar, no podran volar, el vol de tornada, tota aquesta situació tampoc ha quedat clarificada, i se treballarà per clarificar-la. Y luego eso, hay que agarrar que se le comunica a una persona, en un momento se nos junta a las 6, y luego a las 11 se nos hace una comunicación, porque a mí personalmente no se me comunica. No, llavors, per no deixar el tema, aquesta possible aplicació de la llei de seguretat aèria per infringir algun apartat d'aquesta llei, és a dir, desordre en un vol, no sé... No es va manifestar, el que passa que sí que és cert que a dins d'aquesta llei hi ha qüestions que tenen a veure amb l'ordre a dins dels avions, clar. Sí, sí, llavors, doncs bueno... Deduïm que seria per això. Deduïm que aquella persona que tenia el seu cap era això. El que esperem és que tothom recapaciti i no se'n tingui cap sanció. No us heu plantejat el que heu fet, denunciar fiscalies per la implicació de drets col·lectius i personals? S'estan valorant totes les opcions a nivell legal, ara no podem donar més explicacions. Hi ha hagut alguna comunicació en interacció amb la companyia, posteriori? De moment no. I en el moment que sortiu de l'avió i us dirigiu a reclamar, suposo, el mostrador de Vueling, quina és la resposta en aquest moment?
I si sou conscients també que la resta de passatges estan embarcant un altre avió? Yo personalmente no fui al mostrador de Willis y estuve, esperando las maletas porque ya había facturado la maleta del local. Respecto a lo que la conversación que tuvieron algunas personas que estuvieron en el mostrador de Willis, se tendrían que comunicarlo ellas, pero oficialmente es en lo que yo me tengo que basar y a mí no me ha dicho nadie nada. Y luego sí que supimos, porque había personas que se habían quedado fuera, que mantuvieron el contacto con algunas personas a las que no se les había denegado el pasaje, que les reintrodujeron previa extracción de otros 5 aparte de los 6 iniciales, y que volvió a salir ese avión con esa persona gritando. Y eso es lo que sabemos en relación a lo que pasó después. En casos así, ¿o había parejas o familias que quedaron a que alguien subiera en el rescate y otro? Digamos, claro, puntos que se rompieron, vaya. Hubo personas que a lo mejor iban 3 en grupo, una se quedó fuera y las otras 2 no. Hubo personas que iban solas y se quedaron fuera y hubo ambos casos. Sí. Yo podría hacer una pregunta, ¿no? En aquel tipo de vuelos, normalmente, se ha de denunciar eso de que no ni a una asistencia. Una asistencia mínimamente para que es caso, también se denuncia. Y se ha de denunciar a todas las insectas y a toda la vida del mundo. A ver, cuando una persona pasa por un cine, o pasa por un choque así, pasa y es torturada. Y en las condiciones que están viviendo allí, son torturadas. Torturar físicamente y torturar mentalmente. Llavors, una persona así, en aquesta situació, s'ha de demostrar això de que a vegades diuen els governs, no? Perquè aquí val la pena això de que diguen, no? Casa meva, casa teva. Una merda per ells, casa meva, casa teva. Una merda per ells. Penso que s'ha de denunciar que en els vuelos així s'ha de tindre mínimament, un socorrista o lo que sigui, o un metge o lo que sigui, però s'ha de tindre. Sí, yo, bueno, como viví personalmente aquello, yo cuando oí los gritos, pues me levanté para ver lo que pasaba, igual que hice un montón de gente. Y yo no sé si este tipo de procedimientos eran legales o no, yo no lo tengo estudiado, pero en el hipotético caso de que no lo fueran, como dije ayer, si la legalidad y la humanidad en algún momento entran en contradicción, creo que lo primero, por encima de todo, es la humanidad. Y las personas que escuchamos aquellos gritos y quienes miramos los ojos de ese chico, vimos ahí claramente que se estaba produciendo algo querelma. Y esto creo que es fundamental para entender todo lo que ha pasado aquí. Y esa es un poco mi vivencia personal. Y yo vi eso y yo personalmente no estaba dispuesto a viajar en un vuelo con una persona en esas circunstancias, que si hubiera sido uno de mis seres queridos, lo primero que hubiera querido para esa persona es asistencia médica. Punto. Yo quería preguntar, Andrés, que ens expliqués una mica com funciona, no? Que tenim idea de quines aportacions, no? Cada quant s'acostuma a fer, si sempre són amb aquest tipus de vols... Pues sí, la qüestió està que les... Primer hem de veure si estem davant d'una devolució, que és quan a una persona l'agafen entrant i la tornen, o si estem davant d'una expulsió, que és quan algú ja està al país i l'acaben tornant. ¿Vale? En tot cas, en el conjunt hi ha un 30% de dades de l'últim any d'aquestes expulsions que l'hagin passat pel CIE i després se la deporta, i el 70% restant són deportacions express, que és el que ara hi ha directament en 72 hores se la porta al seu país d'origen, un cop tenien l'expedient obert. De la gent que està al CIE hi ha molta gent, com ara les de Guinea Conakry, que acaben d'arribar i d'alguna manera es porta. Després hi ha com 3 sistemes principals o 4 de deportació. Un és a través de barcos, molt cap a, si fan servir per cap a Argelia i Marroc, a través de vols. Hi ha vols col·lectius de deportació, com el que hi ha el dia 24 a Guinea Conakry,